El rival de la jornada 16 d'Eurocup del Joventut és el París Basquetbol. Els francesos porten un balanç de 14 victòries i una sola derrota. I en el partit d'anada a l'Olímpic van necessitar una pròrroga per aconseguir la victòria. La penya encadena 4 triomfs consecutius fora de casa, mostra del seu gran joc, el seu bloc sòlid i el seu gran estat de forma. Els punts forts del París és l'atac, 99 punts anotats per partit. A més, són els millors en tirs de dos, 62% d'efectivitat. Són un equip molt físic, amb un nivell espectacular, sobretot en els exteriors, i només perden 10,8 pilotes. Increïble el nivell que estan assolint l'equip francès, que és un nivell per sobre de tots els competidors. Com a punts dèbils, gairebé cap. Sí que es pot dir que els hi col·loquen més tard de lo normal. Tenen pocs recursos en els pivots en la parcel·la ofensiva i a més reben molts tirs des de la zona de mitja distància. Els 4 metres és un espai que gairebé no defensen mai. Les claus del partit ha de ser mantenir el nivell físic, tenir rotacions constants, sobretot evitar els triples des dels 45 graus. Els francesos des d'aquella posició són gairebé letals i anoten en una gran quantitat. També Carles Duran ha d'optimitzar el pick and roll, ha de saber jugar molt amb Tomic i amb Cook i aprofitar que Evans i Feliz saben fer-lo jugar als seus pivots. Carregar també el rebot ofensiu, aquí jugadors com Crac i Busquets tornaran a ser decisius. Com dic, els francesos a la zona de 4 metres no defensen, els seus exteriors són molt potents físicament i sempre estan cobrint la línia 3, i els seus interiors no són excessivament ràpids, per tant queda un espai a la zona 4 metres on els jugadors com Brosianski i Tomic haurien d'optimitzar. També segurament amb bloqueig i sortides de Feliz i Ribas també hauria de trobar espai per anotar. Tornar a dependre dels 3 petits no serà mala cosa i serà important. L'estat d'Evans és espectacular. Andrews és un dels millors de la competició i Feliz és el líder nat. Si els 3 estan endollats i saben trobar pilotes interiors, sabent jugar l'exterior-interior, es pot intentar aconseguir la victòria. El camp és realment complicat.